Senyor director general, senyor conseller, senyor Palma, president del Patronat del Castell, regidors i altres autoritats aquí presents, senyors i senyors, familiars i amics, molt bones tardes. Com a venir i directament representant d'aquest poble, me sent molt orgullós i content que m'hagin encarregat la presentació d'aquest pregó de la 15a edició del Mercat Medieval de Capdepera. Crec que no falta que me presenti, ja que tots els cavallers em coneixeu. Però per respecte a tots els assistents, però diré que som un jato, ja no tot de nom, però que sempre he pleat d'oli de jato. Vaig deixar que aquí per l'any 85 per allò n'hi ha dit que de casa n'hi haurem tants. Però des de molt petit vaig venir a viure amb un pare i molt mare, en Miquel i la vida, a Capdepera. Són meus germans, en Matilde, en Brissot, en Tònia, tots d'elles són morts. Me'n record que de jovenet pujàvem a peu a Capdepera a l'escola, els meus germans en Tònia. Quan érem en el torrent de les patates, moltes vegades un benzer de romaguers havia tapat les clavegueres del torrent que no estava aixecant magre, molt més baixes, i s'aigua pujava en el món. Però mon pare era molt severo i no volia que deixessin cap escola. I passava a dir que anàvem a l'escola de sorpet i brillats, però no passava res, anàvem a l'escola. L'escola d'aquell any 40 estava situada a la plaça de Xijan, a Escat de Bunt, en el darrer pis. Nosaltres, els seus alumnes, anàvem a Escat de Bunt, al mig hi havia l'home Joan Sent, el jove d'aquest secretari, i a baix hi havia Dona Maria en Sanyelles. A baix de l'altre cap entrava a l'ajuntament, a l'antic ajuntament, hi havia el jutjat de Pau, que hi havia l'operatòria d'Escassino, que deia llavors. I en el fondo hi havia la Magdalena que tenia els homes petits. Durant el pati, i el que no creio, nosaltres sortíem a l'escala que hi havia un parell de pins. Ja va que hi havia dos. Ara de la meva mare ben coneixut. Però teníem una quimera d'anar a veure un ocell que hi havia aquí darrere, a davant, sentar que és un forat gros. Hi havia una caramera molt grossa i un parell d'ossos. I llavors venia de nou, érem amb l'altre 7 o 8 anys, llavors venia molt de nou. Van demanar que nostre, van demanar amb mestres, i quan va donar, i van arribar a creure que hi havia aquesta sorcera que hi va enterrar els morts, aquí davant. Estes castellons, i aquest cavall, que estava ben educat, quan hi era l'altre. I, doncs, allò va quedar així mort. Jo, quan vaig tenir 14 anys, que vaig ser d'altra escola, mon pare anava a l'escola, serà l'any 42, més o menys, me vaig per l'escola amb Antoni Flaquer, amb la muntanya Sollerí, que jo sempre li vaig dir. I per això va ser el millor mestre que he tingut. Me va ensenyar el que no m'havien ensenyat els altres. Me va presentar i vaig anar a l'escola ben dues vegades, fins major. I després, quan vaig haver fet el servici, me va preparar per fer les oposicions per entrar en el sindicat, el que és el mandat de llobradors. I vaig treure un sobresalient. Després de fer el servici militar, que jo feia la corresponsalia del diari Balears, van fer un canvi amb Pedro Rico Bolsini, el seu diari de Mallorca. Van continuar. Però darrerament, en Pedro ja se va anar al seminari, i van canviar, i van arribar a aconseguir el que no ha aconseguit cap poble de Mallorca, que era juntar els quatre diaris amb una sola persona, un sol home, i se treu un joc de l'or, perquè antes el diari era molt pare. Varen sortir mare, el diari de Mallorca, el diari de Baleares i El Mundo. Ara el diari de Baleares ja no ve. Varen aconseguir tot això i no ser un èxit. Ja de casar, vaig començar una nova vida com a secretari de sindicat, que era secretari de llobradors. Capdepera era l'altre temps. A dins l'etapa de la democràcia, després ja s'ha anat canviant i matar el Generalitat de Lliuradors que van posar càmera agrària. Entitat que sempre ha estat molt ben coneguda perquè la gent no era la Generalitat, era el sindicat, era així conegut. Antes tenia de baix, ell havia escrit de la Palmera. Jo quan vaig entrar, el Coscot, fa 70 anys, el fet, o 60 i pico, hi havia el cafè de la Palmera, per a Can Vendre, en Joan, la seva dona, hi havia la cafetera de Montes Mostador, hi havia un moix, que ja havia estat calentat amb la cafetera, però això era molt bé, molt bé. Després va venir el crèdit de l'Ea.
Però la Vallança estava, hi havia la tenda de Don Julio, que era, té molta part més tard. I més el pintor hi havia el Jaume Niu, deixat de Palo Mito. A dalt hi havia també Venta Blas, però antes hi havia la Finisterra, ja tenia una tenda, i després hi havia aquí els Blas. Però a l'escala, ens la pujàvem a la mateixa escala. I recordo que en Samà, pujàvem a la parada de que venies el mestre, hi havia una reixa de suor a la paret. Quan vam promoure la festa de Sant Isidro, me recordo que la directiva de la càmera cívica va dir això, de pintar, i en Pell Lliça ho va pintar. És una pena que el viu, però que no puguis aquí, en Pell Lliça, perquè jo tinc molt de records d'aquesta directiva. Des del primer moment que va ser la identitat, era la de 59, més o menys, allà se suparen quatre delegacions. Hi havia la Germanitat, hi havia la delegació sindical, hi havia l'Institut de Previsió, i després hi havia el gremi de Pic i Pedrés, Sobre de Palma, tot això. Jo me cuidava pràcticament de la Germanitat, del gremi, de l'Institut de Previsió i de la delegació sindical. La delegació sindical, me recordo que fèiem la data de reunió de conciliació. El després, jo tenia de delegat l'Ama Lluïssa Serra, que l'Ama Lluïssa va ser un mal delegat, perquè molts pocs van anar a Palma, arreglaven els assumptes més o menys a cap pedra. I això ja era una cosa molt bona. La Generalitat tenia una junta directiva d'homes pagesos, però, a dir, no sé, molt professionals. S'acordiaven d'organitzar la sort d'arbres, de dur de bonos, fer telegrans, tota la feina aquesta, jo no la vaig cuidar mai, però hi havia la directiva, que era molt bona gent, i se'n cuidava d'ells, de que no. Tenia per organitzar allà on ara, a l'escola, allà al mercat. Després, prefectes de lo que fos, el van canviar, i si jo també me'n va fer l'examen aquí de Sant Pablo. I van dur un molí de peixos que teníem, una solfatadora, una porgadora, diverses eines, caves i un pertal. Aquestes eines que si em diuen que les pels tornaven, feien un recibo, com ells no s'havien recordat. Tot allà era una gent peixosa, però molt honrada, molt bona gent. No hi tenia cap problema a ningú. Cada any fèiem una excursió a dues d'una forma molt lúdica. Tot millor que venien, recordo ser més importants. Vam anar a Nerda Falot, que me'n va mostrar tots les solucions que teníem, però em van fer un altre a Sabany, que d'Anna Carme, me'n va fer una vestida pagesa, molt ben vestida, me'n va mostrar les vaqueries, molt de sementers que hi havia d'un faus, que tenia el problema que la litra de la mà havia salinitzat els pous i sofrar, se moria, i van arribar a llevar les vaques. Les vaques sempre han tingut moltes vaques, però tot això serà que ve. En quatre instal·ladors en vaig tenir tres. Vaig tenir en Pedro Estalagales, que va ser molt d'anys. Se sepa, després en Jaume Galvis i llavors en Pedro Ell, dos d'ells ja són morts. Jaume Galvis va deixar perquè s'anava a la platja. Però van ser una gent que van coordinar molt bé. Una gent molt entrenada a la seva feina. Allò ells ens donaven molta cosa perquè pràcticament m'ajudaven. Ells feien la seva feina, jo feia la meva, però molt coordinats. En quant a la delegació sindical, que era l'Ama Lluïssa, ho vàrem arreglar més o menys tot bé, molt bé. Allà hi havia el embajador, perquè això el teníem damunt el cafè de la Palmera. Hi havia el gremi aquest de Pic i Pedrés, de Palmito, després una altra delegació, perquè allò tenia diverses habitacions, i cada cosa s'ha desenvolupat de la seva manera. Jo el que m'ha arribat era a l'Institut de Previsió, perquè la llei l'havia d'ensenyar a pagar, i no estaven preparats per pagar. A més de baix, l'Institut de Previsió els garantitzava una paga, una pensió, una jubilació, però ara de pagar ja hem passat cada mes. No hi havia d'operar, ja era un moment de la guerra, hi havia un poc més. Però, a poc, vaig fer bastanta feina, un conseller, vaig fer bastanta feina,
vaig anar a jutjar l'Ampelitori, m'ha deixat veure un llistat amb tots els que complien, de ja em va haver estat a feina, perquè l'Ampelitori era l'Ampelitori, però ho van aconseguir. I jo, més o menys, ho tenia més bé, però la dona era més mal de puntet. Tant, el poble no tenia tant d'habitants. Era molt mal fer si hi havia 8 o 9 o 10 dones. Durant l'any, anava a l'Ei, escolta, m'ho he complessat 55 anys. Com bé que veig, que tot apunta, vull dir que alguna medalla que t'hi emporta, que m'hi té, però no està. Allò ja podria ser com sol. I em va remuntar molt. Molta gent va tocar. Jo vos diré que darrerament ja pagaven 5 milions de pesades. En aquest temps era molt 5 milions, eh? Més era molt arriscat perquè tenia molt estable. Tancàvem a les 8 de vespre, allò, la sirena feia mosca. El primer dia traia més o menys un milió i 20 pesades, que era el que havien de menester. Però anava traient cada dia de les caixes pensions, els dobles que havien de fer, però a vegades eren les 8 de vespre i tenies 400 mil pesades de bus taula, que podien atracar, però si ja té molta plata, no vaig tenir cap problema amb aquest baixar. Aquí el fet que era molt delicat, no anava amb dobles. No me'n va faltar cap mai, però no em va sobrar cap mai. Ara no em va sobrar. Me vull recordar que sempre estava molt familiar. La primera vegada que vaig pagar tot sol, vaig treure un milió i mig de pesades de caixa de pensions. Vaig anar a mon pare, que vivia a Vila Roja, ja seria més o menys quotidiana, de Campestera. Vaig dir, vaig parlar de botellí amb mon pare encara ja era. Mon pare, això és un milió de pesades. Jo crec que allò m'emociona. Mon pare, de tu, no havia dit mai un milió de pesades tot junt. I vaig dir, Jaume, que aquest dobles no se'n vesquin mai per emportar-se d'ella petit. De mare i jo em feia molta de feina per donar-te aquesta educació. Doncs gràcies. Vaig estar molt alerta i no me'n va faltar ni m'ha semblat mai. Aquella època de l'institut de previsió va ser bastant sobrada. Perquè, com he dit, si ja t'havia de pagar, molt cuidava de les CDEs, de la llum d'edat, de la jubilació, tot aquest tinglado, que ara avui no és res, però allà era bo per començar. Va de volta de feina, ho van fer tot el que poguérem, ho van aconseguir. Tenia en don Gabriel Morell, que era el director provincial, me'n va ajudar molt, també. Ja me'n recordo que en aquella època, el principi de l'any 60, els corredors no estaven ni preparats, això ja l'he dit i ho repeteixo, però ja ho recordo cada vegada. Però no estan. La cosa va anar caminant i donat el meu caràcter i la manera de ser de seguir, vaig tenir molta ajuda, vam anar fent i anàvem a anar sortint. Ja vol dir que no m'ha sobrat ni m'ha faltat cap de meva vida. M'he proposat que seguir, va complir 55 anys, el poble entrés en un dobler, perquè jo veia el poble que viu, tenia que nostre. Veia que hi havia falta de dobler, de com més gent s'apuntarà, més gent cobrarà, com més dobles no tenen el poble, més ben que les de viure, això pensava jo. I ho vaig aconseguir, estic molt content, però bé. Jo us he dit que m'he pensat tantes, que vaig anar al jutjat de Pau, m'ha costat bastant de feina perquè l'emprenentari era un poc punyadero. I em deia, que ha de ser trobo aquest llistat. I em vaig anar a escriure cada dia i copiar una pàgina. I quan copia el 57, em deia, madona, has de venir perquè t'has d'apuntar. Com que m'adona, tu que t'hi emporta, m'ha d'entens. Però si jo ho sabia, si havia d'apuntar. M'ha un cas molt especial que m'ha de dir contra una. A lo millor fuig un poquet d'això de la càmera agrària, però per això va ser molt emocionant. Hi havia el Jaume Parrota, que tot el conegut, el Jaume Blades. Era això com era, el Jaume. La mare Maria era molt de bata del castell, sa mare era molt de bata. I un dia va venir i va dir, has de portar en Jaume. Era un poquet així, vaig dir, jo no ho puc fer. Vaig consultar la directiva, després de diverses reunions hi havia en Pellissa, en Pere Barraqueta, en Joan Morell, eren homes ja molt acceptats. Va dir, bueno, ho provarà, i la puntada va venir a acceptar aquest expedient, va venir a provar. Quan va dur 5 anys de pagar, me la Maria sent això era que ja me tingués, perquè ell hi havia de la manera. Va dir, m'agradaria que ja m'agradaria el reconeixement metge de l'Institut de Previsió, el dia de l'Esperança, era una dona que tenia molta de fer a Sant Castell. Ho van demanar, ho van aconseguir, perquè per la manera de festa, ho van aconseguir.
i ja va parlar el reconeixement el dia de la diferència. Aquell expedient va venir prou a ser un èxit. Des de final de 50, Santa Pere era un poble de que s'havia de fer mirar-se de cap pensament de l'activitat agrícola i obres de Palma. Era un poble pejós. Jo, com a 6 anys de Cabra, he viscut en primera persona la majoria dels membres de la família del poble que treballava en això. Fins començar en els 70, se va produir un boom, el boom turístic, ja cap. Un boom turístic i molts joves que passaven justet del Pallars s'anaven amb el turisme i el camp va pegar un mejor. El patró de la càmera era Sant Isidre Llobrador. No havia fet mai el Sant, però ja fa un altre que era també dir perquè no s'ajunta la directiva, jo no devia dir d'una directiva. I ho van morir molt bé. I van a mi maig a l'església, que anem fent, no ho fèiem mateix dir perquè el dia venit, però no ho fèiem a dir un monge, tenim un problema perquè eren premis dels cavalls. Hi havia un parell de directius que anaven a la gran premi de mercat dels cavalls de cavalls. Però feien la feina de Sant Isidre, feien de Sant Isidre la feina de l'església, en el cap que feien tocanyes, aigua d'escandada, feien piscines, cassetines, brodaven les voltades, brodaven cintes, i després van introduir una idea, que era de discos sol·licitats, per treure el cine. Si hi havia cera, no hi havia cap cotxe, ni de tots els cotxes del poble. El disco sol·licitats, ho teníem a Can Claudí, que va anar a l'Ajuntament, a Can Claudí, que molt deixaven ser clar. I teníem, posant les altres dones de la Glòria, però no tenia peni, traient les altres dones de la Glòria, que no les deixava, les posava. I dedicàvem a dir que som dit, que ja ho pagàvem els mesos. Però era un ambient, passava pel poble, una novedat, passava una novedat. I es volia que seria viu de novedats. La cosa va anar creixent, com tots nosaltres, hem canviat. Començar per jo mateix, he canviat molt, jo m'he dit un temps enrere, però som de mateix. M'ha fet idea de que va venir aquí na Marisol, això que vol contar 50 anys. Estava a Deguai, fa quant que vi Deguai. Jo me cuidava de la corresponsalia de diari. En el diari va dir a Marisol ve de la Rosana, una cançó de Pernolina a Marisol llavors. Va venir que li feia de mare a la pel·lícula. La pel·lícula no era la pel·lícula que era no m'ho recap quina pel·lícula. No m'ho recap quina pel·lícula. Però, tinc que mirar-ho i vam anar a la guàrdia. Molt va rebre en l'Urina. I hi havia inicialment ja fes que li feia de mare, aquesta pel·lícula. Ja havia anat a Can Mar, en el jardí, que va arribar a filmar unes seqüències. I molt va presentar la visió, que era una nineta. I inicialment ja feia, i vam això. Li van regalar una saleta de Can de Pedra, i que ella va poder. Després, en una altra ocasió, va venir Gina Llorio Brígida, que feia la mujer més guapa del mundo. També, a través del diari, m'enviaren això, com a corresponsal. Recordo que era un any de dues habitacions en feia l'una, i la Gina era baixota, ella, però xerrava cinc hores. Jo en aquell entorn anava a escala d'inglès en Don Marce, i més o menys això porrejava pocs inglès. Quan va rebre, era molt senyor, deia, un artista, molt artista. I li van fer una entrevista en inglès de publicada, perquè ja feia feina per diari, de publicada, i tot això, però això va anar molt bé. Després ja van entrar les corresponsalies de mercat i ja jo vaig deixar tot això perquè ho feia més de mercat. En quant a la Cina Mater, que us deia que aquí va néixer la Cina Mater, perquè en aquesta entrevista, i van entrar en la part, el tant, començar de nou, doncs, el primer, que fa en Rui de Supermunt, a través del Pep Balaguer, que jo, la secretària, era un poc així, va anar a Palma, va encerrar amb el Pep Balaguer perquè pot deixar-se al teatre, perquè havia de fer una presolació de pel·lícules, que havia de fer això molt, això. Feia una presolació de pel·lícules, i després es diu Monja, farà una pantalla amb l'escenari, i això hi havia en Miquel, és qui feia cine, i que encara que no m'ho comprenia de més molt, en Miquel no va poder dir res. I ara m'he de matar.
a fi ser anys de Xina i de 8 o Super 8, de tard, de tot el mig, hi havia de Sant Llorenç, Sant Llorenç hi havia el Rossinyol de Sant Llorenç, que va ser molt bo, de Medecar, hi havia els clubs de Calma, que se va sumar, el Cien de Catepera, en Bernat per la Cordoi de Pollença, i plus, el darrer any ja perd havia de Barcelona, de Calma serà polititzat, en va fer tanta força, i de Palma, de l'Institut, va dir, Cato, deixa-ho fer, deixa-ho perquè això se polititza, i no volen política. Jo em vaig retirar i això em va quedar mal perquè hi havia trofea, tots els pobles s'han retirat per aquí i tal, no donava trofea, i això va morir i va quedar així. A més, de m'estat, corresponsal de tots els diaris, quatre diaris, durant anys, que havia aconseguit que un tot sol ho repartís pels pobles quatre diaris, vaig fer de bany de feina per primer cop a Montal. Això ja era el darrer de la meva feina laboral. En sou Mercat Comarcal. Mercat Comarcal és una revista que sortia cada setmana. Jo com que anava a venir a la salut, a venir de passo, i recollia la revista de Mercat. La repartia en el poble. Va arribar a 250. Va funcionar allò. Però amb una crònica, ja. Després vam crear, vam decidir, sempre tant com a l'altre, vam decidir de fer un bolletí nostre, que ho feia fent el sindicat. I vam fer els padrins. Va tenir un èxit. La regalàvem i en donàvem, en feien 100, ho feien a 5 persones de 5, també en donàvem 50 de l'Eglésia Espanya per donar els vells i 50 dels nostres vells. I allà regalava tot el poble i pagava notícies, tot era del poble. Allò m'ha agradat molt escriure. No es puc mai estar mai aturat. Tinc un avantatge que la dona sempre m'ha acompanyat, també. Vull recordar els festivals de la Francisca Centre. La Francisca Centre, per això va ser un trampolí perquè presentava els festivals i eren més gent del poble, com ja som joves, ja som grans, ja som vells. I això de la Francisca Centre, per això va ser tenim un bon vicaris, tenim un don Gabriel Santoro, don Joan Font, col·laborava molt, ja que ell tot seria delegat d'espirants. I recordo també que mai cuidar la nena, però és que vaig ser molt d'anys per futbol, per futbol ja ha estat sempre el que m'agrada més. En Pec Gómez Quintero, home, era una caseta, perquè el dia de mal temps, allà havia un temporal allà, i transmitir era molt complicat, perquè duíem el diari de Mallorca, en Ràdio Popular, que era Cope, podíem una crònica, i era un poc complicat tot això. Però en Pec Gómez, la seva cuenta suya, va haver una caseta, amb una finestra grossa que veia tot esquerra. Allà, doncs, transmitia més partit. A més, feia una gravació i la Copa va enviar una gravadora i una ventosa, i així una ventosa, a la gravadora, i no agafava la nau, sinó que tot el que havien gravat anava directament a Palma. I això va ser un èxit, molt bo. Això de les equidats, ja m'he dit. La funció que fèiem, en la Francisca Centre, en principi, les fèiem en el Salón Parroquial. I sempre eren tres pobles, o sempre eren tan altres. La Francisca va ser una pionera de la seva cultura en el poble. Jo me'n recordo que vaig escriure, de vella vocalista, en Pedro Negoposina, que era de vell, perquè llavors era de la Galeria Salesiana, i no donava lloc a joves i joves, a homes o dones. En Pedro Negoposina era de vella vocalista, i va fer això, recordo, mirant-me tant, i va ser conèix, una altra pensi que se'n digués, que tenia bé, i va anar bé. He dit que es feia de Sant Joan, la feia de l'Eglésia, va anar molt bé tot allò. Però això dic que són veritats. M'ha quedat molt un dia que jo no vaig poder ser i ho va fer en Santiago, i en Mar, de la Francia. I de dir, això ja n'hi no era en lloc de Can Pastera. Encara que no n'hi ni viu, que és difícil, els tots de Can Viu. I això va ser aquell altre poble, aquell de casa. Ja de la Francisca, ja ho havia dit, perquè quan vaig decidir fer, després, s'havia de Sant Antoni, que de fet aquí no s'ho feia, la vaig ressuscitar.
Vam néixer perquè de estentors van allà a ser pistes de Farvila. Pues s'ha tentat allò a morir. Manera de recitador. Van tenir en Jaume d'Escuma, en Jaume Bossa, en Jaume Parrat, que sempre venia dins el cotxe amb l'altre, i quan duia se gravava, i es, que ha fet que anava de en Jaume de... La música cava, la música cava. I s'ha fet el que era. Però en Jaume sempre va venir d'altre. Feien cap de pena, cap de menjada, mos cuidàvem de fer una volta pel poble en se gravava aquesta. Se gravava aquesta cosa, jo recordo que Fernando Martínez, que va fer unes excursions a un pal per Eivissa, ells se n'anaven veient amb nosaltres. I va dir, jato, jo cal fer de gris això. M'havia cuidat un poc jo. I que m'ha de gris o res. M'havia dit, mira, que se copa, ells van venir per se copa. Tenim un equip, un amplificador petita, però molt potent, i dues trompes. Havia ciències en aquelles. Vaig a Pierre Ruiz, que jo vaig a ser experiència, jo que vaig a Reis, i va anar a ser aquelles. Ah, però jo no tenia problema sol de gener, m'enxufava amb el cotxe, l'amplificador, i l'altre cop ja tenia la música fotada. En quant s'ha intentat bé, com no repeteix, es pot bé tenir. Però jo m'agradava que estigués sent un tàrrec, movia el poble, si em venia, i si entra el que fa la festa, si ara això no ho és clar, si estaria bo i seria magre. Pues, com que a la planta de sindicat hi havia una escola, ens els mestres vol dir molt bé, i vam organitzar que va, si vam tenir una dotzena de dimonions i llibans, i petits i grassos, i va ser un boom en el poble. Jo, quan jo m'he jubilat, ja vaig aquí, vam tornar a la tradicional, vam arribar a llibans i petits, vam quedar a llibans i grassos. En quant a les catedrals, molt bé, ser un escolar, molta il·lusió, molta dient, una cosa que encara continua, i jo crec que vam voler dir a tots els joves. El temps que envien les coses i les persones també que envien. Però el poble i l'esperit de la nostra reina queda a la memòria de tots els que pot succeeixen. Hi ha moltes més coses per a dir, però esperen a les vostres cansats. Estan empatllats, ho compreu. Però som així. Ai, ai, ai. No me'n recordaràs una cosa. I la família. Ara he acompanyat. La meva dona mai va tenir un caró per obrir el cotxe. Me recordo que es posava un capell o que sigui i venia. Ja no vol dir res més, no vull fer-se. Hem arribat a la 15a edició del mercat medieval a Catalunya, on el poble i com aquest preciós castell queda ple de gom-gom, com tot el fonveix, de gent del poble, de turistes, d'estranger i molta gent que he vist que viva de fora i per aquestes festes venen a fer-les amb nosaltres. A tot el desig que passeu un bon mercat medieval, que disfrutem el sol i alegria aquests dies de mercat. Moltes gràcies a tothom, visca el castell i visca Cap de Pedra!